La sessió plenària per constituir el nou Consell Comarcal del Pla de l'Estany se celebrarà aquest dijous al migdia, després de setmanes de negociacions entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Finalment s'escollirà el nou president comarcal. Després de les eleccions municipals del 26 de maig, Esquerra Republicana aconseguia per primera vegada més regidors a la comarca que Junts per Catalunya, el que els donaria la presidència del Consell Comarcal. Tot i això, les llistes de Junts per Catalunya van sumar la majoria de vots. Amb aquests resultats, les dues formacions han estat negociant la presidència. Tot i que cap dels dos partits ha fet un comunicat oficial, fonts properes a les dues formacions han explicat que les negociacions han anat a la línia de repartir el govern de l'ENS amb 2 anys de presidència per cada partit. Finalment, però, es preveu que Esquerra Republicana assumeixi la presidència durant la totalitat de la legislatura i que es nomeni l'alcalde de Porqueres, Francesc Castanyer, com a president del Consell Comarcal. El que semblaria clar des de l'inici és que l'alcalde de Palol de Revardits, Jordi Xargay, no repetiria com a president, una idea que es va veure reforçada al conèixer que ha entrat a ocupar una cadira al plenari de la Diputació de Girona. De fet, en l'últim ple del Consell Comarcal, celebrat aquesta setmana, Xargay va fer una breu valoració dels 16 anys al capdavant de l'ens comarcal i va agrair als consellers i tècnics la seva implicació, destacant la transformació del Consell en els últims anys i desitjant sort i encerts als nous alcaldes que prendran possessió en el pròxim ple de Constitució. La sessió plenària es farà aquest dijous 11 de juliol a les 12 del migdia.